Imagineu-vos que estem en una cort medieval. El castell està de festa pel motiu del naixement d'una nena que el regnat salvarà. Esperances en la pau, la justícia i la bondat, un futur que ens portarà a la llibertat. Malèfica! La més cruel de les malediccions caurà sobre la vostra filla. Som forçuts i som temibles, elegants i ben plantats. T'espantarà el carrusel t'espantarà. I encara queda la millor part. Sí, sí, l'essència dels boscos, sí, sí, l'herència dels avis, sí, sí, el poder de les fades connecta els nostres cors amb els guardians del tresor dels boscos. Com sabia el príncep que ella volia que la besara? Sí que vull.